Avec dits, microdits, fem la ràdio. Bona nit a tothom. Avui és dimarts 21 de juny de 2022. I bueno, són les 10 i pico de la nit perquè hem intentat començar puntuals, amb uns micros nous, que ens sentís millor, però no ha funcionat. I bueno, tornem a estar amb el mateix micro que l'altre dia. Per tant, sentirà igual la veu malament que l'altre dia. I bona nit, Carme. Bona nit, Pere. Bona nit a tothom, menys els que encara no heu confirmat a l'aplicació. A que tota aquesta gent, cancel·lats. Confirmeu que a Gonzalo li agafarà un patatús un dia. Bueno, estem al mig d'un juny que ens deixa fets que semblaven inimaginables fa ben poc. Fets històrics com passar els 40 graus abans de Joan, o encara més inimaginable, fer una diada del pati a Valls amb 5 colles i que duri només 2 hores. A Valls faran completes i Sant Joan i començarà l'estiu. I es succeiran la majoria d'actuacions de festes majors als pobles i ciutats. Aquí al Vendrell ja tenim els barris a tocar. El proper programa serà just barri de la carretera ja. I al cap de res ja vendrà la nostra festa major. Ja va tocant venir algun dia, assaig, ja va tocant. I fer una mica més de farana a acabar-lo. Allò típic que acabes fent un comando improvisat i acabes un concert que fa 10 minuts no sabies ni que existia. I aquí estem, al local dels nens, la meva colla, de les que farem aquest programa i dels que en diríem mil coses, però avui només diré que quan al segle XX s'intentava recuperar els folres, mentre algunes colles amb milions d'anys d'història amuntegaven gent sobre la pinya sense massa ordre ni èxit, aquí alguns van decidir fer coses com posar crosses al folre o posar un fals segon al pilar de set, i que això va fer descarregar el primer, el segon i el tercer folre del segle XX, els 69, 70 i 72. I que fins al cap de 5 anys, i copiant ja el nostre model, ningú em va descarregar cap més. I fins al cap de 26 anys, des del 69, cap altra colla va descarregar un pilar de set en folre. Així que abans de dir que som com no sé quina altra colla, doncs te'n vas a reflexionar sota el sol de la Bisbal un 15 d'agost, sense barret, ni ulleres de sol, ni aigua, i amb molta ressaca. A veure si cau rodó i al despertar-te ho veus tot més clar. Som la Carmen, el Toni i el Pere. Intentarem fer un programa que us pugui entretenir d'alguna manera, sense que fem gaire el ridícul, i després d'aquesta intro, on espero que s'hagi entès alguna cosa, comencem. Tercer episodi ja. Hem arribat ja. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Poc a poc prenent forma. Us recordem que bueno, estem treballant perquè el so sigui millor, així que demanem una mica de comprensió, d'acord? Aquesta setmana ha sigut molt important que ens seguiu a Twitter. Si encara no ens seguiu, seguiu-nos, és @allodelscastells, allò dels castells, perquè us hem començat a deixar pistes sobre els convidats d'aquesta nit. I jo crec, la veritat, Pere, que la gent està molt desubicada, no? La gent no l'ha encertat massa, crec. A mi amb el que ens han anat dient no l'han acabat d'encertar. I realment les pistes tenen sentit, després en parlarem, jo crec, no? Però... Sí. No ens allarguem més perquè ja hem començat una mica tard, així que, si us plau, fem passar ja el Guillem Bargalló i el Gerard Recasens. Moltes gràcies. Bueno, què tal? Com esteu? Molt bé. Molt contents d'estar aquí al Vendrell. Perquè nosaltres som molt del Vendrell, ja ho sabem. Som molt dels nens. Sí. Aquí teniu. Moltes gràcies. Per això hem vingut. Podeu obrir ja. Gràcies. I començar. Bueno, ara us presentaré. Diré coses, si algú encerta això m'ho dieu. Vinga, si vau afegir alguna cosa de la vostra vida que us sembla especialment rellevant, també ho podeu fer. Que som dels nens, que he dit d'entrada. Jo més. Sí, jo també és veritat. De mi s'enrella, també és veritat, també és veritat. Quan parlava dels nets. Sí, s'emocionava, sovint s'emocionava. Sí. Bueno, fes. Té un vincle especial amb els nens del Vendrell. Sí, sempre, sí, és veritat. En parlarem, suposo. Bueno. I tant. Bueno, primer això, que et fa molta il·lusió que sigueu... que els primers convidats de fora dels nens siguin dels nois. Això també. Parlem una mica dels nois, colla fundada el 75, dels que són padrins i amics, l'única colla oficial actualment al poble, i també en parlarem d'això. L'única de ple dret, sí. L'única de ple dret. Una cosa, què he de dir? Torredembarra, Torre... La Torre o Torredembarra? La Torre o Torredembarra. Mm. Vale. Doncs,
a Torredembarra, per Santa Rosalia, sempre hem viscut una plaça castellera de veritat. Jo crec que al final es pot diferenciar una mica, o per mi el que és una plaça castellera de veritat és on hi ha gent que va veure castells sense ser castellera. És a dir, on hi ha afició, sense necessitat de que hagin fet castells amb cap altra colla, i que quan s'ha de fer silenci es fa silenci, quan s'ha d'aplaudir s'aplaudeix, a més s'aplaudeix crec amb la justa mesura de cada castell, per tant ens encanta anar allà. Amb altres també coincidim a la festa major d'Albinyana, a l'agost, a la nit. Gran diada. Ahí està, correfoc, pregó, allà... D'aquelles puntuals, eh? Sí. Que tu hi vas a les 10 i saps que a les 12 ets fora. Pots començar el castell el divendres i acabar el dissabte. Sí. Tant d'hora no començaràs. L'únic castell que dura dos dies. Sí. Una diada que els nois van aconseguir fer un 5 de 7 i classificar-se pel concurs. Aquí està, sí, punt final, eh? Fa 10 anys just aquest any, ja. Just això no m'ho dic, que vosaltres aprofiteu per apretar fort pel concurs, sí. Allà. I sí, vam anar amb tot. Gran celebració allà també, eh? Sí, coca i cava després. Sí. Correcte. Bueno, i ja està, i poc més. Ah, bueno, i llavors parlar de Baltros, collons, a part dels nois de la torre, parlar una mica de Baltros. Doncs comencem pel Guillem. Al final és el grat, una mica. Sí, es nota. No. El Guillem va néixer el 86, va entrar els nois de la torre el 2000, dels quals ha estat cap de pinyes i vicepresident, i la seva posició més habitual és de vent, com diu Baltros, de nau. Mm. És periodista de formació i actualment coordina una empresa de continguts online. És una d'aquelles persones conegudes per la gent de moltes colles, aquests de gent. Tota la vida, és popo. No, zero. Sí. Fa l'anfitrió amb solvència quan vas convidat allà a un sopar dels nois i narra realment bé els castells. I el Vendrell, que... el Vendrell sí. El Vendrell com a mínim, sí, no? Quan ja ha sigut, ha sortit bé i ha narrat molt bé. I ara ens han dit que ha avaliat, perquè d'aquí poc a casa. Un mes. Felicitat. Gràcies. Hem sabut que també que fa temps que ho planifica. Sí, tant, sí. Anem amb temps. Bé. I llavors tenim el Gerard, també. Alguna cosa que hagi dit que no fos certa? De moment estem d'acord amb tot. Doncs pues anem al Gerard, nascut el 94, va entrar a la colla el 2009. I diu, va estar en el dia a dia a la colla fins al 2018, més o menys. Tirant llarg, una mica, perquè... I ara és com que no de grans iades, a sumar les grans iades. No? Exacte. La festa major. Però escolta'm, espero que m'ho preguntis, però jo reivindico sempre els castellers de festa major. Oh, i tant. Sempre. Imprescindibles. No ara, vull dir, sempre. D'assaig general, també, no? Una mica. L'assaig general, sí. Si pot ser divendres, millor. Et pot arribar a fer mandra. Divendres i diumenge. No? Però, ostres, tota la gent que ve a la festa major és importantíssima. Jo reivindico fins i tot que hi ha també un perfil, que nosaltres el tenim, que és gent que ve el divendres a fer pinya a nit i no ve i a plaça prefereix mirar-ho. Ah, bueno. Ah, és veritat, és aquesta gent suma, sí. Suma això, molt. Això ja em passa amb el nàstic. Jo durant la setmana miro el que passa, llavors el nàstic no ve el de lo miro. Saps què vull dir? Però... Totalment. Ja ho sé, però... Sí, no... Lògic. Es pot dir, no? Es pot fer broma. Sí, que la temporada de nàstic també. Sí, nàstic. Som tarragonins i per tant... Som de festa major. Bueno, el dia que... Després el dia que guanyen bé, el dia que... Després t'explicaré un secret sobre la plaça de la Font, a l'últim partit de nàstic i ja la regresem, si vols. Vale, pots explicar. Acabem-ho ràpid, això ja, simplement, tenim mitjans que has treballat, Tarragona Ràdio, tenim, doncs que has conduït el Toc de Castells, ah, sí, has estat sí. On a la Torre, el Tafulla Ràdio, sí. Tenim apuntat, sí. El Fet a Tarragona. Sí, també. Vale. Bueno, també. Coses que tenim per allà. Sí, he anat fent coses. Tret del sí. LinkedIn, hem tret així. El diari de la Torre. El diari de la Torre. I sí, coses així, coses vàries. Algun lloc més que vulguis afegir? No, ja està, jo crec que està bé. Per Instagram hem vist que aquesta última setmana has anat a dos esdeveniments, segurament dels més importants de la catalanitat. És veritat? Hòstia, la Patum i el concert d'Antònia Font a Mallorca. Sí, molt bé els dos, he de dir, Patum massa gent. Ja havies anat ja a Patum, no? Sí, abans de la pandèmia i tot això. 2017 i el 2018, te'n recordes? Sí, me'n recordo molt. Havíem dormit a l'Alberg, encara espera... Bueno, és igual. És igual. I va estar molt bé dijous, molt bé, i llavors el concert d'Antònia Font, molt bé, sorprenentment bé, millor del que m'esperava. Què t'esperaves? M'esperava un concertet de fent de barri. Quan d'aquells que toquen el disc de... Anar amb un amic, hòstia, li quedo, hi ha 12.000 persones aquí, i estic tot descobert, això sembla encara en rock, i molt bé. Bueno, ens agradaria pensar que venir aquest programa és una casella més d'aquest recorregut d'estiu català, que pot tenir alguna parada més a un dia ràndom a Cadaqués, són... uns cap al País Basc, que són simpàtics. També, no sé si sabeu que Gerard Requesens viu a l'Alt Empordà. Això és veritat, sí. I per tant, Cadaqués a ell és com sí. Si tu dius ta marit. Sí, això és veritat. He vist que l'Alt Empordà... Vius a mitja hora de Cadaqués. Sí. I tot està a mitja hora de Cadaqués, com a mínim. Sí, això és veritat. Dalt, sí. Amb la carretera. Això és veritat. I també és cert que és una setmana molt catalana, aquesta. Berga, Antònia Font.
Nens del Vendrell, que al final és la colla històrica de Catalunya, la colla històrica de Catalunya, i Sant Joan. Què més volem? Tens algun concert de Manel o Cas Grasses? No tinc res previst, i no tinc previst anar a Menorca per Sant Joan. No, però tens Miquel del Roig aquest dissabte. Miquel del Roig a Torredembarra aquest dissabte. Aquest dissabte, vull dir que no hi ha res més català també que Miquel del Roig. Sí, no. Bueno, per què es portem aquí, no? Doncs bàsicament perquè el Gerard em va entrevistar molts cops el seu dia i em semblava el millor entrevistant, ho he de dir. Moltes gràcies. I perquè el Guillem ha narrat el primer 5 de 8, el primer 3 de 9, el primer 4 de 8 amb l'agulla, el primer 4 de 9 amb folre. I ho vaig fer bastant bé, també. Gràcies. Dir, vale? Gràcies. I per tant, això. Bueno, dit això, benvinguts, ja està, una mica presentats. Si voleu afegir alguna cosa més. No, que som dels Nens. Sí, no, ens agrada, sí, tenim molt dit. I és clar i broma, però és veritat. Tenim un vincle molt maco amb els Nens del Vendrell. Els Nens i Torredembarra tenen un vincle també que tu comentaves. De fet, vau començar a venir a la Torre quan nosaltres estàvem a la Junta, en part perquè creiem que els Nens havien d'actuar a Torredembarra. Com a padrins dels nois que són, recordem-ho. I en aquell moment era un exemple, encara ho sou ara, però per nosaltres quan estàvem a la Junta ens emmirallàvem amb els Nens del Vendrell moltíssim. Jo recordo que parlàvem molt, que havíem anat allà, que vosaltres veníeu... El canvi de model que vau fer vosaltres fa 10-15 anys, per nosaltres era un exemple. I sí, hem tingut sempre... Bueno, Torredembarra és molt vendrellenca, el model festiu és molt similar al del Vendrell, el Ball de Diables de Torredembarra fa el mateix que els Diables del Vendrell, els versos al matí, a la carretillada a la nit, està copiat, i no sé, ens agrada, tenim un vincle molt especial. Sí, tant a nivell de colla, com deia el Guillem, no? de nois-nens, tot i que en alguns moments la relació no ha estat la que havia de ser. Jo crec que quan vam estar a la Junta fa cosa de 8 o 10 anys, doncs això, vam intentar recuperar-la, i jo crec que hi va en aquell moment també molta sintonia entre la gent que hi havia al capdavant, i això ens va permetre doncs, tenir una relació molt... Què torneu a Santa Rosalia, el 13 o el 14? El 4 de setembre. Diria que torneu al 14, que és el primer any que estem nosaltres a la Junta, diria que el 14. Sempre ha coincidit malament pels nens, perquè tornava de vacances, si no m'equivoco, entre el Vinyana i Festa Major. Va, el Vinyana sí que ens agafava malament, de veritat. Clar. És a dir, sap greu perquè el Vinyana cada any confina amb nosaltres i la veritat és que ens queda molt malament de calendari. Jo crec que hauríem d'anar-hi al Vinyana, sincerament, un altre dia. Clar. I fer castells el més gran que tinguem, allò, rotllo, una prèvia de fira o un postfira o així, perquè també sap greu aquests anys que no hem pogut. I Torredembarra ens agafa una mica millor. Jo me'n recordo Torredembarra, que hòstia, havíem fet el 15 vam fer la Torre de 8, sí. El 16 vam fer el 4 de 8 amb l'agulla. Ja és com l'inici del vostre segon tram, una mica. Sí, 4 de 8 amb l'agulla, al final només n'hem fet 8, i un és a Torredembarra, a Santa Rosalia, vull dir que... Sí, és que és una diada que fa, és a dir, Joan Manyé Flaquer, que era periodista, director del diari de Barcelona, tenia cròniques del 1853, que explicava que, clar, la Festa Major de Torredembarra s'havien vist castells de nou, s'havia vist un pilar de set en folre i diu que va caminar 14 passes, jo encara no entenc com un pilar de set en folre pot caminar 14 passes, però que en aquell moment tots els pagesos de Valls que anaven cap a Sant Fèlix amb el carro, tornant, paraven a Torredembarra i feien castells. Però ara, a 4 dies de post-Sant Fèlix, és una diada molt difícil, perquè la colla gran que no va a Sant Fèlix, tu pots pensar, sempre hi ha una que no va a Sant Fèlix, no? Que vingui a Torredembarra. S'ha intentat i és impossible, no? I és una diada que tots o us agafa que torneu de vacances o els agafa que estan molt cansats i és una diada molt complicada. I la del juliol és una diada que queda molt a prop. Torredembarra és gama extra gràcies als xiquets de Tarragona i a la jove. No comptem el 9 de 8 dels verds. No. I... No cal comptar-lo. Ni el 7 de 8 amb l'agulla. Per un error no va ser dues agulles. 7 de 8. 7 de 8 amb l'agulla. Si estàs a Vilafranca, un dels primers que el feia. Sí, de fet ens van dir, no podem fer el pilar de 8 ni el 2 de 9, però fem el 7 de 8 amb l'agulla. I no el van fer amb dues agulles perquè fallava no sé qui, però si no eren dues agulles. Sí, eren dues agulles. I va ser una mica en plan, bueno, això és recochineo, no? Ja? De fet, crec que ja no van venir. I no van venir. Però és això, no? I llavors és una diada complicada. Hi ha contracte, no? És el contracte de l'Ajuntament? Contracte a l'Ajuntament a petició dels nois. Per tant, des d'un punt de vista formal, contracte amb els nois. De fet, jo crec que anem al Vinyana a canvi també de... una mica... això, en canvi el Vinyana a nosaltres ens va molt bé perquè és la setmana abans de Santa Rosalia. I que és abans del 31 d'agost i si ja has de fer alguna cosa correcuita per anar al concurs. Sí, per anar al concurs, jo me'n recordo d'això. Sí, va ser... L'any 2012. Sí, molt d'eufòria, ja. Amb tota l'èpica. Vam començar un 3-7 amb l'agulla que no va caure de miracle, no sé com no va caure. Amb intent d'esportar, o sigui, va començar fatal. Perquè devia estar a la frontera, entenc, entre entrar al concurs... Érem castellers de... a Torredembarra o dissabte? Érem castellers de Sant Pere i Sant Pau. I havíem de fer actuació de 3 castells, perquè... De fet, ells hi anaven segur el dissabte, també. Ah, clar, perquè anaven per... Si no entraven, eren colla convidada. Sí. I 3 amb l'agulla, 5 de 7, 3 de 7, diria, o 4 de 7, no me'n recordo. Sí. Però sí. I vam celebrar molt allà i a tornada era Festa Major Torredembarra.
Vale. Clar. Sí, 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 sí. Nosaltres som de celebrar poc, eh? Els nois és una cosa que em celebra històricament poc. Això és una cosa que ens feu molt d'enveja a les altres coses, que heu celebrat molt en els darrers anys. Celebrar pos. Nosaltres anar al local després d'una actuació, deixar-nos un cop. Un dia. No, perquè no tenim res a celebrar. Però perquè el local no... Bueno, perquè al final fas... És a dir, sí, hem fet el 3 per sota potser més d'un cop, però realment que recordem nosaltres un cop. Però hem tingut poques diades èpiques. Vull dir, si hem fet el 5, jo crec que nosaltres, per nosaltres, el 3 per sota o el 5 van significar alguna cosa, però després és el 2 de 7. Perquè fer un 3 de 7 amb l'agulla o un 7 de 7 t'omple d'alegria, però no és la festa, no és el que diguis. I la frontera del 2 de 7 o el 4 de 8 són molt grans. El 4 de 8 va fer un intent, no? Sí, el concurs. El concurs del 18. 18. No sé. Sí. Entraven dosos. Aquí teníem un problema, perquè el Gerard i jo treballàvem a Tarragona Ràdio el dissabte i el diumenge. Fèiem el concurs de dissabte i el de diumenge. I era un moment que és, i si ara el fan, què fem? Perquè ens en anem clar, a Torre de Baix. Sí. I què fem l'endemà? Fèiem la broma, no? El deixem, posem gravat el concurs del 16. I com arribarem? Si el diumenge ja et costa, perquè portes de 6 hores, per, i el diumenge normalment acaba sense veu. Sí, costa moltíssim. Imagina't havent carregat un 4-1. I a més, i que tu també ser responsable i no celebrar-ho. És impossible. No, és el teu, és a dir, no sé com... No renuncies a això, a l'única cosa que tens a celebrar. Jo no ho hagués celebrat. És pensar en el 4 de 8 i la pell de gallina perquè... Jo me'n recordo aquell moment amb el Jaume Galofré, jo diria que estàvem, o el Joel Reche, no me'n recordo ara. Crec que era Galo. Sí, em sembla que era Galo. No, de peu i... Bueno, era un punt de... I era molt conscient que no ho faríem, eh? Era com... A mi em recordava molt el concurs de Castells de la Jove Tarragona, crec que és 2010, que Crespo prova el 5 de 9 sabent que no el farien, però per dir-li la colla, voleu el 5 de 9? Aquesta és la distància que tenim ara mateix amb aquest Castell. Era això una mica, eh? Però penses, i sí, no? És quan torna a intentar-lo després de l'accident i tot plegat. Exacte, sí, aquell concurs de Castells, no sé si era el 10 o el 8, que hi ha una distància gran. De fet, el fan l'any següent, si no m'equivoco, al cap de 2 anys. Doncs per nosaltres eren això, tot i que és cert, de fet la millor prova que hem fet de 4 de 7 net va ser amb vosaltres un dia que vau venir a Torre d'en Barra fa molts anys. El 2010, sí, 4 de 7 net. El juliol de 2010. Sí. Jo entrava a la colla llavors, crec que no devia venir encara. I va ser com... Va entrar a la colla el juliol del 2010. Doncs pues imagina't, era un assaig abans del quadre. I sí, sí, me'n recordo. Com comença parlant del que el vincle amb el Vendrell i portem xerrant... Bueno, que aquí no acaba això. No, això no ho fem. I amb el temps que fa que no ens convidava ni a ningú. Exacte. Sí, és que... No, teníem moltes coses. Nosaltres no estem de moda, però ja ens va bé, eh? Nosaltres ja ens va bé. Sí, perquè us preguntaré ara ja us va bé. Sí, tira, perquè si no nosaltres ja ho has vist. Toni, jo et volia preguntar al Twitch com va la gent està preguntant cosetes abans de començar jo amb l'actualitat i tallar-los. Bueno, no sé, si has vist alguna cosa, si no. No, han comentat el 7 de 8 de Puntarem, 5 de 7 Margarita... 5 de 7 Margarita... 5 de 7 per sota, digne de celebrar... Això és allò. Vale, perfecte, doncs ja està. Si hi ha preguntes d'això, ens ho dius. Sí. Ningú insulta, de moment? No, va, perfecte. Doncs normalment sempre fem una mica d'actualitat al principi per... És una mica l'excusa de l'actualitat per treure un tema i parlar, no? Llavors... És de rabiosa actualitat parlar de bueno, Minyons i Moixiganguers amplien la gamma. Aquest cap de setmana ha sigut un cap de setmana brutal per molta gent. I jo us volia preguntar si creieu que estem en un punt que pot haver un canvi de paradigma. És a dir, creieu que potser ara comencen a despuntar colles que fins ara no ho feien o que acabarem polaritzant-nos una altra vegada i tot acabarà acabant més o menys com sempre hem estat? Jo crec que no hi haurà cap tipus de canvi de paradigma. No? Jo crec que ara que arriba l'estiu i que tot torna una mica a la normalitat, salvant les distàncies del que era abans de la pandèmia, tot anirà tornant una mica a lloc. Evidentment hi ha colles que, per exemple els Moixiganguers, no? Que em sembla que si mirem el rànquing, ja sé que no ens agraden els rànquings i bla bla bla, però serien els cinquens, més o menys ara, doncs això tornarà a posar lloc amb el pas de l'estiu i amb la tornada a la normalitat. És una temporada per tornar a la normalitat i és una temporada que jo crec que al mes de setembre ja estarem més o menys en una situació de normalitat, no en el nivell castellent que estàvem el 2019, però sí en que tornaran a destacar les colles que destacaven. Però al nostre nivell casteller que estàvem abans, la gent que estava més avall, és a dir, les 5 colles famoses, no? És a dir, aquestes colles de 6 que rascaven castells de 6, creus que ara una baixada de nivell general potser que desaparegui? Podria ser. Sí, segur que moltes colles patiran. De fet, moltes colles ja estan patint ara per arrossegar camises. Als nois ens passa, no? Nosaltres som els primers que no hi anem habitualment, però vull dir, colles com els nois de la Torre estan patint fins ara per portar camises. Què passarà a l'estiu? Doncs l'estiu també és una temporada en què la gent s'hi anima més i per tant ja ho veurem. Sí, hi haurà colles que no seguiran per una qüestió també d'un boom que no era lògic. Clar. Vull dir, hi ha coses que no són lògiques i les coses es posen a lloc.
I hi haurà colles grans que potser els costarà una mica més arribar. La Jove de Tarragona, tinc la percepció que, clar, que tornarà a fer grans castells, però li costarà una mica més que d'altres, perquè la Jove també necessitava molts castellers per fer grans castells. Era una colla de grans assajos, i fins que no feia grans assajos no anava a plaça, no? Llavors, clar, la Jove no té tots els castellers que tenia abans, però de Vella de Valls, els castells de Vilafranca, en la seva mesura, les Joves, estic convençut que a concurs veurem fent tres castells de gama extra, les tres. No sé quins, si probablement no seran els que veiem abans, però no, és que estic convençut que veurem enguany un 2-8 sense folre. Convençudíssim. I algun intent de 4-9 sense folre, n'estic convençudíssim. Costarà més les manilles, segur. Però aquí que veurem també manilles, segur. L'únic que, clar, estàvem tan mal acostumats i d'una quantitat clar de veure-les, correcte, que la pandèmia posa lloc coses que jo crec que ja s'estaven olorant, no? Però que s'anava veient en menor mesura. Sí, s'haurien acabat posant a lloc en més anys, clar, no? Exacte. I ara ho veiem de cop perquè la gent ha descobert que els divendres hi ha vida i que els caps de setmana també hi ha vida, no? Doncs precisament la segona notícia d'actualitat anava relacionada amb Sant Joan i la Vella i la Jove de Valls, que, bueno, que el titular és tripletes de gama extra per Sant Joan. Sí. I el, bueno, dins de la notícia parlava que des del 2013 fins al 2019 sempre per Sant Joan havia hagut gama extras i que enguany potser veurem castells de nou. Creieu que precisament ara les colles grans estan començant a valorar i a donar-se de lo difícil que és fer castells de nou? Que abans potser ho teníem com molt normalitzat, un 3 de 9 de les grans, i potser ara se n'estan adonant de que, ostres, arribar a fer castells de nou i posar folres no és tan senzill, sí, com semblava, no? Una qüestió d'una qüestió sobretot de gent, i una qüestió que també és un any... Jo no crec que les colles grans tenen molt clar que enguany hi ha concurs i estan una mica desubicades. Com a mínim a Baix, tinc la sensació de... a veure per on van les històries. També és cert que Baix és una bona part, perquè fa un mes les Joves de Baix semblava que, no, que era una colla que li costaria Déu i ajuda superar el 3 i 4 de 8, i ens van fer el 5 i el 2. El 2 m'han dit que... molt treballat, però el 5 m'han dit... però el 5 m'han dit que va ser preciós, per exemple. I la Jove és una colla que, com que les manilles ja no van molt amb ella, no li cal molt més, en aquest sentit, per fer passos endavant. Però és que costa molt. De fet, jo crec que veurem els primers castells de nou de l'any, però, per exemple, els castells de Vilafranca, si no m'equivoco, encara no hem vist els castells de nou i se'ls plantegen el primer cap de setmana a juliol a Tarragona o al segon. Però perquè hi ha concurs i de canalla, diuen, la canalla costa molt, la canalla és nova, i s'haurà de cuidar molt. I per una banda, no? el volum de gent que tu assagis, i per l'altra, com tractes la canalla sabent que en tens poca i que és nova, no? Sí, al final del concurs, si, potser si aconsegueix ajuntar dos cames extra, rotllo 5 de 9, tornem a correr manilles, i un pepino, igual amb un pepino, amb un 2 de 8 sense folre, igual ja amb això t'ho emportes. És l'any de les Joves de Valls. És l'any de treure manilles. Sí, si no hi ha manilles, les Joves de Valls... No, les Joves pobres, el concurs sempre els hi costa molt més, no? Però és que jo estic convençut que veurem tres games extres i que assajar castells sense folre és molt més fàcil si tens la canalla, per mi, és la clau. Sí, però és a dir, puc estar d'acord amb tu, jo al final aquí no em demanen castells sense folre, per tant tampoc puc opinar tant, però sí que és veritat que hi ha certs castells que són molt tècnics, que quan els tens és fàcil com mantenir-los o tocar certes peces i anar-los mantenint, però després quan els perds com costa molt recuperar-los. Jo evidentment sense folre no assagem nosaltres, però podria comparar un Pilar de 6, sí, o una Torre de 7 mateix, saps? Que si quan has de fer un peces noves, tornar a encaixar allò és molt complicat, sí, i són moltes hores i has de trobar la manera i hi ha gent molt implicada durant molt de temps. Llavors jo no tinc tan clar que els castells sense folre s'acabin fent. Potser segons com, al final, si aconsegueixen un tronc de 3 a 9 i més o menys digno això i van ajuntant gent a poc temps, igual a carregar un castell de 10 te'l poden carregar. No? Realment hi ha dues colles que passes a dia d'avui, sobretot en un concurs de castells, a poder fer-ho, no? Que és la Vella i el Tres, el volum de gent que puguin portar en prepandèmia i ara. La Jove de Tarragona també, però tinc la percepció amb la Jove que van a passeta per darrere i que no passa res, vull dir, crec que els nens també estan una passeta per darrere al seu nivell i els nois també, i no passa res, però vull dir, realment si anem a pensar en manilles se m'acudeixen aquestes dues colles en clau concurs de castells. Ja ho veurem, tu, això és molt llarg i ara, fins a l'octubre... Sí, vull dir. Molt bé. Per Sant Fèlix ja ho està tothom rebentant i altre cop i... Ja, exacte. Sí, és molt difícil de preveure. I més quan parlem en clau, veiem que... Però que veurem castells de nou aquest divendres, segur. Com a mínim, en temps de plaça, segur. Pel que arriba, no? La Jove sembla que aposta pel 3 de 9. Vam ficar 600 assaigs l'altre dia.
I la vella, coneixent la vella... Jo crec que aniran bastant, perquè he llegit, volen anar a lo mateix, als mateixos objectius, per tant... Mm. Veurem divendres, sí, doncs. Sí. Doncs ara jo volia fer-vos preguntes més específiques ja per vosaltres, perquè ens parleu una mica de la vostra trajectòria, perquè el periodisme casteller, a mi m'interessa molt saber com dues passions, el periodisme, entenc, i els castells s'uneixen i com sorgeix, no?, el fet de... Jo diria que pràcticament per naturalesa, sí, una mica. Al final som d'un poble amb moltíssima tradició castellera, som persones bastant vinculades del que és la vida del poble, i al final els castells diguéssim que formen part del que passa a nivell cultural a casa nostra, i al final ets periodista i t'agrada explicar les coses, i per tant, per naturalesa acabes sabent de castells i sabent-los explicar una miqueta. De fet, ara anem a dir que el periodisme casteller no existeix, però és una cosa molt... Jo crec que no existeix el periodisme casteller, existeix gent que parla de castells. Vale. Però no com a un gènere el periodisme casteller, perquè de fet nosaltres quan vam fer el diari casteller vam guanyar gent que li agradava molt. Però entenc que el periodisme esportiu sí que existeix, no és com un concepte general. Jo crec que sí que existeix el periodisme esportiu. Però el casteller no, perquè... Perquè no és periodisme pròpiament, no vols dir? Bueno, perquè no existeix el gènere, perquè més enllà de certes cròniques castelleres, però que no existeix un gènere, perquè de fet si llegim Bau Mala és periodisme esportiu portat als castells, escrit de meravella, sí, sent el que fa... A mi m'encanta llegir cròniques del Bau Mala, vull dir-ho claríssimament. Altra cosa és que estigui d'acord amb el que diu o no, són coses molt diferents. Ah, sí, esclar. Però, hòstia, escriu molt bé. Però realment una crònica dient els nens de bandera han fet el 4-7, el 3-7, el 3-7 amb l'agulla i amb això, gràcies a això, van a concurs, no és periodisme. Sí, és una nota de premsa. No porta cap afegit. No, i de fet les retransmissions castelleres són molt esportives i per tant crec que el gènere no existeix com a periodisme casteller. I de fet quan vam fer el diari casteller ens vam plantejar fer una cosa molt popular i que parlés de qualsevol cosa i que fins i tot fos relativament polèmic. Mm-hmm. En el sentit de... No pot ser que els castells siguin una cosa protegida. Abans en parlàvem amb el Pere, que tot té el seu asterisc, però no tot és positiu amb els castells i hem d'explicar que hi ha coses que no són positives. I si una colla havia anunciat que volia fer el 3-9 i el dia abans diu a l'assaig que no farà el 3-9 i jo ho sé, jo ho publicaré. Perquè si féssim periodisme del Barça, ho publicaríem. Exacte. Una cosa similar. O periodisme polític. I ja està. I això el món casteller encara no ho accepta. No, i us tiro l'argument que hem parlat abans, sí, no? Sí. No, que al final, és a dir, entenc perfectament que al final vosaltres sou periodistes, teniu la notícia, la vostra feina, la feu bé fent així. Però al final, jo he viscut també com a cap de colla, que al final recordo quan nosaltres portem els verds per primer cop al Vendrell, al Doctor Robert, per dir el 90 aniversari, que ho filtren, prèviament a que nosaltres no només ho anunciem, sinó que parlem amb la família de Jean Julibert per comunicar-li les coses que hem triat. Clar, i això és un merder. Llavors, vist des de l'altra part, tu al final el que penses és me cago en Déu, jo estic aquí com deixant-me les hores, deixant-me la vida, tot plegat, no veig un puto duro i aquesta gent que són els únics que veuen alguna cosa de pasta d'això encara m'ho fiquen més difícil. Sí, perquè els periodistes estan professionalitzats o semiprofessionalitzats i el món casteller és amateur. I llavors tu des d'allà pues, et vull la sang, saps? Perquè penses, buah, és que esperen dos dies, saps? Ja. I no, t'ho publicaran aquell divendres. Jo entenc la vostra part, però també... I també et dic que després... Si fossin el Barça cobrant 3 milions d'euros, seria més assumit. Tens raó. També et dic que la notícia que feia més visites era quan Mister Espanya es va vestir de casteller. Per exemple. I s'ho petava. I feia... Sí. I coses sí, que dius... Sí, perquè al final... I grans notícies que ens interessen, els que ens agraden molt els castells, allò passava desapercebut. Ho llegíem els... També ho aconseguíem... Sí, perquè fins a quin punt és sostenible una cosa que només parla? No, no és sostenible. No. No és sostenible. És a dir, això formava part... És molt limitat. Això formava part del grup del Camp.cat, ara... Conglomerat de diaris. Tarragona Digital, aquí el Baix Penedès Diari, amb el Marc Guitart, i per tant formava part d'un grup, i el Gerard i jo fèiem altres coses, i a més parlàvem de castells. I era com el nostre divertimento. I ara ho mirem i mirem enrere i diem, hosti, saps? Perquè era com, molt bé, aquí va la Bisbal, vaig tu, perquè llavors fèiem un minut a minut. L'altre es quedava a casa i anava a fer un minut a minut i tu li passaves les imatges. I era una bogeria, de fet, gràcies, crec jo, que vam començar fent altres, nosaltres vam començar a fer minuts a minuts, nosaltres vam començar... Nosaltres fèiem de forma molt professional, ho dic sincerament, eh? Bueno, intentàvem. I quan teníeu un dubte, trucàveu, perquè jo havia viscut gent que tenia dubtes i...
Sí, també és cert que hi ha històries divertidíssimes. No? Va haver un dia que els xiquets del Serrallo van anar a l'Ametlla de Mar, i no sé si us recordeu, i es va filtrar un àudio del cap de colla, l'Isaac Herrera, que va baixar del castell i es va barallar perquè va començar a tocar una xaranga. I des de la xaranga van parar i va haver-hi, bueno, una batalla. Un conflicte bèl·lic, allà. I, però bueno, va haver-hi palos, sí. I els xiquets del Serrallo van, clar, perquè a l'Ametlla de Mar els interessa molt més les xarangues que els castells. I nosaltres vam publicar la notícia de que havia passat un problema. En general, encara el truca gent de l'Ametlla de Mar, sí, sí. Amenaçant-lo, no de mort, però sí, gairebé. Sí, sí, gent com per exemple, crec que l'ex càrrec eventual de turisme de l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar em va dir de tot, però de tot, eh? Sí, sí, sí. També increïble. Perquè és cert que a l'Ametlla de Mar, els castells, doncs, ja no s'han arreglat. I la part musical és com molt valenciana. I les bandes a les Terres de l'Ebre tenen més potència. Sí, exacte. Sí, sí. Doncs clar, i de fet hi havia un àudio molt divertit de l'Isaac se volta todo loco, que va córrer per tot el món casteller. Però vull dir, el que dèiem abans, jo crec que el periodisme casteller no existeix. Existeix gent que parla de castells. Uh-huh. I que durant una època de boom, de fet, mira, ara estem desinflant-ho. I de fet, ara la xarxa torna a fer totes les diades, el 13 imatge ja no interessa a ningú, ningú paga pel 13 imatge, com és lògic, i ja no hi ha les diades en anglès i castellà, perquè no tenen lògica. Mm-hmm. El públic que ja està molt bé que la xarxa ho faci, però aquell punt de determinades colles amb el 13 imatge, intentant fer negoci... Aquella gran polèmica. Això també volia treure-ho després. Una mica així. Creieu que això serà com d'anar i tornar, o potser s'ha de reformular? Jo crec que es normalitza, no? Sí, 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 jo crec que forma part del que dèiem també abans, que quan parlàvem estrictament de castells, o sigui, ja estàvem vivint un boom abans de la pandèmia, jo crec que ja abans de la pandèmia s'havia començat a desinflar, mm-hmm. però ara ha sigut un sotrac que el que ha fet és tornar-nos a tots a la realitat, i la realitat és aquesta. I que no oblidem que la xarxa de televisions i ràdios públiques va pagar molts diners a quatre colles del món casteller per les seves camises d'assaig i per fer una diada que no es va fer mai, és a dir, un mitjà... Públic. Un conglomerat de mitjans públic va pagar públic. Quatre públic. Colles castelleres. Vull dir, públic. Estem parlant d'això, eh? Sí, sí. Vull dir, curiosament, quan mires qui era el gerent de la xarxa, mm-hmm. resulta que és molt amic d'una colla castellera, i és que no té lògica perquè realment l'interès que desporta el món casteller és un interès, joder, estem aquí un dimarts a les 10 de la nit fent un tuit sobre castells, però és el que és. Però és molt nínxol, és molt concret. Sí, sí. Per tant, intentar fer negoci amb això és que no té recorregut. Per molt que els castells tornin al moment de 2019, no té recorregut. Ah. Mm-hmm. Molt bé, doncs... Com heu contestat totes les preguntes que he fet sense que jo les faci? Podem parlar de qualsevol cosa. Em faig jo una, tira. Que és, bueno, canviar una mica de tema. Com es viu estar al teu poble, una teva colla, i de cada cop en sorgeixi una altra? Aquest és el tema, no? Perquè al final explicant a la gent, no? Fa un any o dos, no? Que es van... Sí, prepandèmia, no? Llavors la pandèmia es va quedar mig latent i ara ha tornat. Sí. Van sorgir els xiquets de Torredembarra, que són colla en formació, i l'altre dia actuaven amb altres colles en formació, em sembla, si no tinc entès malament. Perquè m'heu dit abans, coincidireu a plaça d'aquí poc, també. Aquest divendres. Com es viu això? Es viu malament, perquè Torredembarra és un municipi amb 17.000 habitants, sense massa crítica per sustentar dues colles castelleres de cert nivell. Es viu malament perquè la nova colla neix de la forma que neix i neix com una escissió. I es viu malament perquè, diguem-ne... Ara d'anar molt en compte amb el que dic, saps? Però... Bueno. Els xiquets de Torredembarra tenen tot el dret d'existir, eh? I tant. Tenen tot el dret de ser una colla castellera, de ser una colla en formació, del dia que siguin colla de ple dret, ser colla de ple dret. Els xiquets de Torredembarra a la vegada penso que també han adquirit una actitud que no afavoreix que puguin tenir gaire futur al poble. Jo tinc la percepció que els nois de la Torre, dins internament, doncs és evident que es mira, ja no dic amb recel, amb tristesa i sap greu, perquè hi ha gent que havia manat en aquesta colla, que al cap d'uns mesos estava fent... i se li va donar l'oportunitat de determinar la gent de vols ser cap de colla? Sigues cap de colla. Uh-huh. I hi ha altres històries de gent que entenc perfectament que hi puguin ser o que puguin formar part d'un altre projecte que no sigui els nois. Perquè ja, al final sempre hi ha històries personals. Però els nois com a colla castellera mai han fet una publicació a les xarxes en un any o dos anys referint-se a l'altra colla de la ciutat o del poble. Mentre que cada dos per tres veus publicacions, i ara parlo com a Guillem Bargalló, no com a membre dels Nois de la Torre, dient és que sempre estan parlant de nosaltres. No sé qui està parlant de tu, perquè jo no he vist una publicació dels Nois de la Torre referint-se a tu. Mm. I al final penses...
La teva manera, el teu leitmotiv d'existir per molta gent d'aquella colla, no tota, és l'altra colla, no passa res. Si és aquest, el futur sabem quin és. El Vendrell ja va haver-hi dues colles castelleres, sabem per què va néixer la colla nova i sabem per què va acabar morint, no? Doncs si realment el motiu d'existir dels altres és estar mirant de reull a una colla nascuda el 1975, el futur és el que és. Sí, sí, jo m'he trobat a escriure alguna cosa per un diari que tenim en paper al poble sobre les dues colles. Jo com a membre dels Ois de la Torre, llavors el que intentes és ser super escrupolós perquè ja. Una paraula fora de lloc... Fins i tot perjudiques els nois. I sempre hi ha membres, perquè la colla no, però sempre hi ha membres de la colla que et busquen les pessigolles i que troben alguna cosa que dius, però com pot ser que aquí vegin pel·lícules? Doncs les veuen. Doncs determinada gent d'aquella colla veu permanentment pel·lícules. I no hi ha pel·lícules, hi ha indiferència. Sí, és això. No? Vull dir, a mi, com a Guillem, clar que preferiria que hi hagués una sola colla, que preferiria tenir 20 camises, 25, 30 més amb la meva colla. Però com diu el Gerard, volen existir, no hi ha cap mena de problema. Tenen el dret del món d'existir, de fer castells i d'intentar el seu projecte. Jo tinc el meu dret del món de mirar-me'ls amb tristesa i de pensar que no és el camí a seguir. I no passa res perquè jo, com a Guillem, ho digui. No? Vull dir, és sí, bona sí, part. Sí, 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 sí. Però bueno, hem fet la pregunta seriosa. Sí, sí, i divendres és el dia que les dues colles coincidiran a plaça. I és a dir, creieu que hi haurà més camisa de nois que anirà a plaça que no hi hagués anat si no hi hagués l'altra colla? És a dir, divendres coincidim amb els castells d'Altafulla, que és una colla de morodi, en el sentit que hi coincidim molt, però tenim una rivalitat bonica, i ens mirem, i a veure qui fa millor castells, i ens coneixem tots perquè molts vam anar a l'institut junts, però a la vegada ens piquem. I ens fem pinya. I ens fem pinya. Hi ha un sol institut allà, per les... Abans, a la nostra època, Torredembarra i l'institut d'Altafulla, Torredembarra, la Pobla, ara Altafulla té el seu propi, però vull dir que a la nostra època ens coneixem tots. I per tant és divertit. Hi haurà xiquets, hi haurà gent dels nois que hi anirà? Possiblement. També Sant Joan, els nois mentalment és Sant Joan, el quadre, Santa Rosalia, no? 23 de juny, 14-15 de juliol, 3-4 de setembre. Tres grans diades. Aquesta és la primera diada i els nois, de fet, l'altre dia vam fer el 3 i 4 de 6 nets sencer. La diada que el casteller com el Gerard treu la camisa. Exacte, la primera diada. Sí. Comença la temporada per mi. I veient l'assaig de divendres passat amb 3 i 4 de 6 nets sencers, 3 i 4 de 7, no sé, crec que fins a 2, bé, crec que... La sensació és que els nois faran els primers castells bàsics de 7 de la temporada i ja és una altra cosa. Llavors, encara és com que ve triplement de gust, Altafulla, coincidir amb l'altra colla i... Per molta gent serà un incentiu, per, no? Que hi hagi els xiquets, jo crec que... Potser més per ells, cap als nois, en un sentit que per ells també és la primera diada que actuen a la plaça amb els nois. Sí, sí. I veurem probablement més castellers els xiquets fent pinya amb els nois que al revés. Segurament. Probablement. També quan tu has de construir el teu relat d'alguna manera, no? I t'has de justificar pels nois quan portes gairebé 40-50 anys. 50 anys, sí, sí. No t'has de justificar d'ara. Bueno. Pues, ara en fareu 100, el 2026, ara ho he pensat. Bueno, això ho deia sempre el Rodri, deia... Hi ha moltes colles que diuen que tenen 200 anys, diu, però no n'hi ha cap que hagi celebrat els 90, això ho deia pels 90 aniversari. Sí, sí, clar. Sí, sí, és un... Sí. Llavors, serem la primera colla de celebrar el centenari. Sí, de celebrar-lo, de fer actes, a dir, estem fent 100 anys, som conscients de que fem 100 anys, ho celebrem. Hem de fer alguna a la Torre, el 2026, ja en parlarem. Hem de fer un homenatge als nens de Madrid i a la Torre d'Embarra. De fet, el 1926 també hi ha una colla de Tarragona, no? Sí. El primer cop que hi ha la colla de Tarragona, és un any maco. Sí. És un any maco, s'ha de mirar. De fet, es diu com que ara, d'aquell moment, tornen a pujar els castells, que està una mica avall, que només hi havia colles a baix. Sí, fins a Tarragona i Vendrell, el 26 i torna a tenir... Sí, el 31 crec que és el primer 4 de 8 de l'Arbós, el 33 és el primer 3 de 8 de Torredembarra. Això no ho sé. De la colla nova fa el primer... El primer 3 de 8 de tot el segle XX es fa l'any del 33. I crec que el 35 el repeteixen i llavors ja hi ha la guerra. Però tot i que a venir la guerra, el 39-40 ja es fa un 4 de 8 de l'Arbós. Sí, i després també el fem el 44, em sembla, o així, no sé quan, exactament. I després el 3 de 8, el 51, ja nosaltres el descarreguem. I quan parles d'aniversaris, jo sempre dic que els castells d'Altafulla es van crear 2 anys abans que el Nois de la Torre, amb gent de Torredembarra, hi havia pique, no? Però ells van, durant uns anys, no van actuar. Crec que unes 8 temporades. I llavors, que són uns quants, llavors quan diuen, no, fem el 40 aniversari... Sí, és una colla més antiga, però porten... Fem el 50 aniversari. Està menys anys en actiu. En aquest sentit, sempre hi ha la broma de dir que els 50 anys seguits els farem nosaltres, el 75. Que clar, del 26 al 75 hi van un munt d'anys, i tot i així ja som de les colles antigues nosaltres. Sí, som la vuitena, potser? Som la vuitena, sí. Però això, imagina't. És molt bonic ser d'una colla històrica. Sí, i tant. I complicat cada vegada. Ah, també.
Sí, no? Pesa l'escut, no? Potser, una mica? Pesa l'escut i la gestió de la gent. Bueno, ja el model de funcionar d'una colla castellera, d'una entitat, ha canviat molt els darrers 15 anys. Quan tu ets una colla que fa 20 anys, és molt fàcil dir-li a la gent nova que el model és aquest, no? Uh-huh. Però, en canvi, quan ets una colla dels 70, hi ha drets adquirits, cognoms per un banda i per l'altre, eh? Sí, sí. Que ho fan que la gestió sigui complicada. I... Bàndols i capelletes, no? Exacte. Sí, sí. I tinc una mica la sensació que, és a dir, aquesta colla sense arribar a refundar-se mai, perquè, o sigui, mai hi ha hagut el moment de tanquem barraca, comencem de zero, o com a mínim explícitament, sí que hi ha hagut moments tan de tocar fons... Moments fundacionals dins de... Sí, no? Que dintre d'això, al final, tot i recuperant gent que sí que porta milions d'anys i porta molt de temps i t'expliquen històries espectaculars, sí que hi ha un punt d'una colla que ha nascut un parell de cops o tres. Bueno, llavors això crec que té una cosa positiva en quant a les dinàmiques, que durant molt de temps sí que va passar molt l'escut, però que hi va haver un moment que ja hi havia una massa social prou gran que no tenia cap mena de... Motxilla? De motxilla. Crec que és la generació, no? Quan no has viscut el passat, per molt que te l'expliquin, t'ho prens d'una altra manera, no? Sí, hi va un moment, jo crec, aquí que va deixar de... O sigui, va ser com del plan. Tenim aquesta història, està perfecta, no sé què, però tenir aquesta història no ens farà arribar al 4 de 8. Ni ens farà fer la torre de 7, ni ens farà ser millors, ni res. Si volem ser bons, el que hem de fer és currar millor que tothom. Llavors va ser com, siguem humils, estem al nivell que estem, hem de currar millor que ningú, i això és el que va fer que tornéssim a fer aquests castells. De fet, només hi ha dues colles, no?, que han guanyat el... Bueno, hi ha una que ha guanyat el concurs i ha tret 0 punts, sí, i només hi ha dues colles que han tret 0 punts al concurs de castells. Que l'altre sou altres? No. Marjanes de Guissona? No. Sí. Salats de Súria? Ah, Salats de Súria, perdó. En un concurs... Perdó, la gent de Guissona, que ens fa. En un concurs de Torredembarra van fer 0 punts, sí, sí, els Salats. Sí, és veritat. Ells no han guanyat sí, el concurs, vosaltres sí. Però sí, sí. De fet, 0 punts el traieu l'any 90... És l'any que nosaltres quedem... 92. El 92, no. Nosaltres quedem 5ens al... El 82. El 82. Però és perquè la Joves de Valls s'enfada, no? Quedem 5ens. S'enfada i se'n va. Com? Quedem 5ens. Sí, quedem 5ens en concurs de castells de... De quants? Bueno, però encara que fossin 15. No pregunteu. No, que ho he dit de broma. No, 5ens d'uns quants. 2 de 7, 3 de 7 per sota, 4 de 7 amb la 8. Sí, senyor. 5ens. Però que els nois de la Torre van carregar el pilar de a Sant Jaume dels Domenys, sí, i se'n van anar el Jaume Canyelles, pare, en Pau Descans, i el meu pare, a Vilafranca, a explicar-li a l'Eloi Miralles que els nois de la Torre havien fet la pila de sis castells a Vilafranca. No? El club tenis de Vilafranca, sempre ho explica, teu pare. Sí, sí, de fet el nen el vam carregar, però era l'any 83, jo no havia nascut, però el pilar es carrega perquè el nen no se li va dir com havia de baixar el pilar. Oh. Perquè ni passava pel cap arribar. Que aquell pilar de sis es pogués descarregar. I feia una imatge amb l'Eduard Baricat tirant la gralla. Sí, i bona part de la pinya amb les mans aixecades, així dient, ja està, hem carregat el pilar. I els hi valia amb carregar-lo. I s'actua a la mitja part d'un partit de futbol al camp del Sant Jaume dels Domenys, és a dir, has buscat qualsevol excusa per anar a tirar el pilar de sis. El 13 de novembre. Hi ha una placa allà. Sí, sí. Es busca qualsevol excusa per anar allà, sí, sí. Pues fotem algo, venga. De fet, no, sí, sí, no, Enric, per una altra cosa, perquè després pel concurs teníem alguna pregunta relacionada amb això. Sí. Ah, sí. Bueno, sí. Hi ha un concurs? Sí. Ah, vale, molt bé. Hi ha un concurs, sí, sí. Hi ha un concurs. Avancem, perquè si no, jo crec que ens estem... Sí, perquè és que... Que és molt tard, o què? Toni, que ho tenim. Jo crec que... No, que no, no podem començar amb el té. Any que ve, quan ens convideu, venim una hora abans. Amb el té? Sí, perquè... No, amb el té? Sí, jo crec que sí. Ah, sí. Sí, vinga, Toni, què diu la gent? Sí, perquè la gent pel xat tenia... Ah, molt bé, molt bé. I clar, no ho veiem nosaltres, però el Toni és el nostre interlocutor i ens anirà dient una mica. Bueno, per aquí ens han preguntat, que anava amb el que estàveu xerrant abans, però sí? No sé si s'ha tirat. Que creieu que és sostenible aquest nivell dels últims anys si no hi hagués hagut la pandèmia? Jo crec que el que deia, no? Jo crec que s'hagués aguantat, però hi hagués anat baixant paulatinament el nivell, la meva percepció. Sí. Ja costava més arrossegar gent a... Penso que els anys 18-19 ja eren de lleugera baixada. I crec que hagués seguit aquesta tendència. Hi ha una part èpica, no? Els dos terrenos de nou carregats a Santa Úrsula marquen com la fita aquella, no? I de partir d'aquí sí. Ve la pandèmia, no sabem què hagués passat, però... Sempre fèiem la broma, no? I es poden sí, acabar els castells, ja quasi, quasi s'acaben. Si ens hi fixem, ja en aquella època final, de 18-19, començaven a predominar molt buscar castells sense folre, exacte. Buscar castells que necessitessin una mica menys de massa social, però les colles més grans... Ah. I ja sí, començava sí. A notar-se una mica menys de la violència de la gent, i ja la pandèmia jo crec que ho va acabar d'accelerar. Vale. I segueixen així, en plan el seu del mateix, diu, la diferència pot ser amb els que van parar i els que no?
Sí? Diuen. A veure, que hi ha colles que van parar més temps que d'altres, això és segur. És a dir, que hi hagi colles que no apareixin mai, amb això no ho sabem. Clar, molt difícil, però, molt difícil. Però sí que n'hi ha que van tornar més aviat. Sí, i colles que... I van colles... publicat i se n'han orgullit. I que van fer una feinada algunes per trobar la manera de ser en grups de 10, de 20 coses que jo pensava, quina vaixanada, no? per trobar equilibri. Però bueno, no ho sabem. Sobretot en alguns moments no hi havia cap tipus de perspectiva de quan es podria tornar a actuar. Correcte. Es veia pues, a llarg termini, com finalment va ser. I si algú va assajar, es va fer trampes, no patim, tard o d'hora ens posarem tots allò. Sí, sí. Sorraig. Tot acaba pujant. I ja, per últim, ja, i després ja tirem milles. Sí. Diu, dieu que la realitat és aquesta, però ja estem veient alguns tics estranys que estigen pinyes caça, per exemple. Quan creieu que durarà aquesta normalitat abans no torni al camp i qui pugui? És que penso que aquests tics estranys pues, tampoc són nous, no? Vull dir, castells amb pinyes caça, no havíem vist d'algunes colles estirant més el braç que la màniga, sempre. I abans veiem castells de 9 amb pinyes caça i ara veiem castells de 8 o amb pinyes caça. Sí, sí, sí. I trobem un mateix, si ens referim a la mateixa colla, aquesta mateixa colla abans de la pandèmia ja feia castells amb pinyes caça. Sí, sí, sí. I per tant el seguiran fent, sí, sí. Bueno, res, que som... Seguim, no? Vale, sí. Vale, doncs anem al test. Vale? Això en principi les preguntes són de resposta més curtes. Ho intentarem, segur. Si voleu allargar-vos, podeu. Vale, però ja acabem? Llavors... No. Estem molt bé. Jo sí, jo em quedaria. Seguim. Ara hi ha una part que en principi són de resposta més curtes, és a dir que si surt un tema, doncs estirem del fil i ja està. Llavors, les preguntes que respondràs tu no les respondrà ell i viceversa. Si alguna no la voleu respondre, ja podeu passar-li a l'altra. Ja una pregunta, podeu fer un cop. Un rebot teniu. Sí. I si teniu ganes de respondre la de l'altra, que dius, hòstia, si això ho vull respondre, també podeu. Vale. Podeu fer... Se us sona rotllo... Qui comença? Jo mai, eh? Sí. Doncs... Vale. Començo per tu. Una diada que recordis especial. És igual de nois, de no, de la Montcastellera... La primera que t'ha vingut al cap, és aquesta. El Catllar, qualsevol any, important. Vale. És que no recordo. Guillem, un casteller o castellera referent? Jaume Canyelles, en Pau Descansi, el terç del primer Pilar de Sis nostre i de la Torre de Set. Una periodista castellera, si és que existeix el periodisme casteller, referent. I si no em sé el periodisme casteller, un periodista referent, és igual. No casteller? No casteller i si casteller, no, no casteller. D'acord, no sé, n'hi ha molts, hi ha molta gent que fa molt bona feina. Pep Ribas. Un dia que hagis dit, em vull morir, odio els castells, no puc més. Una dia de la Figuera, al Priorat, nois de la Torre. Mira, molta calor, una pujada, feia molta calor, una pujada enorme per arribar fins allí dalt, actuava amb Xiquets del Serrallo, a l'època que Xiquets del Serrallo... Figuera del Priorat, a l'amunt de les Vilelles, a l'agost era, no? Pels vols el 15 d'agost, fer una calor... No, el 15 d'agost, l'època... Una migdia... L'època que entre nois... El 15 d'agost. Entre nois de la Torre i Xiquets del Serrallo fèiem 7 intents desmuntats per diada. Jo no vaig veure aquella diada ningú de públic. I va haver un moment que crec que no vam caure, però teníem 4 castellers, així, semblava la guerra d'Ucraïna. Sí, Normandia. I era, sisplau, que s'acabi, ja vull marxar, sisplau. Molt bé. Gerard. Una excusa inventada per anar a castells que li hagis dit a la llengua. Oh, totes. Però... però totes, no sé, jo què sé. Totes. Jo al final no... T'inventaves una excusa i et trobaven al bar del costat fent... O arribava algun assaig que dius... Sí, algun assaig millor ben no venir. No és habitual, eh? No podia passar mai. Un assaig per festa major, sí. No? Sí. Però no passa res. No hi anem i ja està. Clar, millor no anar-hi. Castell sense folre o amb folre i manilles? Sense folre. Ara anem amb pregunta, que és entre dos castells, has de triar un, per el motiu que sigui. 5 de 8 o 4 de 8 amb l'agulla? 4 de 8 amb l'agulla. Torre de 8 amb forra o Pilar de 6? Pilar de 6. 3 de 7 per sota o 4 de 7 amb l'agulla? 3 per sota. 5 de 7 amb agulla o 7 de 7? 7 de 7, tot era per descarte i per castell. I el 7 és un bon castell dels nois. Sí. A mi no m'agrada, eh? Però és el castell que ens toca fer. Ja, però a mi no m'agrada.
4 a 10 amb forra i manies o 2 a 8 sense forra? 2 a 8 sense forra. 2 a 8. Bueno, ho he dit per referència. No, diem torre també, a Torre d'en Bar. Sí, nosaltres també diem torre. Bueno, us he escoltat dient 2, eh? Sí, però perquè... És a dir, hauríem de dir torre. Clar, perquè ets la Torre de Set, el programa que esteig a la ràdio es deia Torre de Set, perquè som Penedès, el que et deia el Nato, som Penedès. Estem influències per Tarragona. Però, clar. Però històricament, Torre. Sí. Vale, com a padrins, que som altres. I a Cotxador. I 4 amb l'agulla. A Cotxador? No, en altres diem Cassola i Aleta. Aquí ja no arribarà. I en Xaneta, dieu? En Xaneta. Si t'obliguessin a canviar de colla, a quina colla aniries i a quina no aniries mai? No aniria mai als... Digue-ho. Anava a dir als moixigangers d'Igualada per fer la broma que estàvem parlant abans i crec que tothom sap i no és broma, Gerard, a quina colla sempre he dit jo que no aniria si no anés als nois. Els nens el vendré, sempre ho he dit. Sí, sí, dono fe. Sí, tota la vida ho he dit. Fins i tot feien broma de dir, escolta'm, sí, perquè els nens estan molt bé però no siguis tan pesat. I un cop vaig fer un article dient que en vez de ficar una placa, aquí se van riure molt de mi, vaig fer un article quan vau fer la gran diada castellera, que en vez de ficar una placa havien de ficar una tablet amb els castells passant-los a la plaça. Ostres. I encara riuen de mi. A l'aniversari volien demanar una samarreta, tu. Sí, perquè sempre deien que tenia com un amor cap als nens del Vendrell que no era lògic, diuen. Que sortien els nens del Vendrell a la conversa i dius, ara no toca. Bueno, deien que era irracional, però hi havia un vincle bonic. Sí. És que els nens del Vendrell... A tu i als nois també, i als nois també. Gràcies. Vale, seguim. Sí, no? Les colles universitàries són... Són un divertimento dels dijous amb molta gent. He sortit de puntetes per un curiós. És el Tinder català. És el Tinder a la paràtica. No, que molt bé, que endavant les colles universitàries, que facin el que hagin de fer. La zona són castells? No, que no estic rajant, eh? Són castells. Com, en alguns? Són colles. La zona tradicional és? On tot comença. Li ha semblat cursi. Li ha semblat cursi. No t'has mullat molt. Són colles. Sí, bueno, ja, però no sé. No estàs dient res. Una excusa, totes. No sé què, no estàs dient res. Però tu tampoc... De moment vaig guanyant. Ja, ja, va. Després hi haurà una cosa en què haurà de competir. Això sí. Ens agrada competir. La zona no tradicional és? És una zona on es fan castells i on estem molt contents que es facin castells. I on s'han de fer castells. Estem molt contents perquè hi viu. No, però a més, les colles gironines fan molt bé les coses. Recordem, per exemple, la trobada de colles castelleres gironines que es fa cada any. Qui no la recorda? No recorda, qui n'hi ha anat mai. Fa 3 aquí setmanes. Aquí estem molt a port de Marrecs. Marrecs a mi que va molt bé, també, sí. No tinc criteri, no. Colla castellera de Figueres, molt bona gent. Jo aquestes no els conec. Molt bona gent. Jo he anat a algun assaig de... allò a xafardejar. Molt bona gent. La Mònica Vilaú, per exemple, la expresidenta. No, en sèrio, potser ens està veient perquè és molt aficionada castellera. O, en definitiva, molt bona gent, la gent de Castellers de Figueres. Però, escolta'm, endavant, amb la zona tradicional, no hem de ser talibans de la zona tradicional, perquè hi ha molt de talibà. Que eren curtes. I hem de ser... I hem de ser expansius, ja està. Vinga. No. I una pels dos. Quin castell t'agradaria fer? Puc dir dos? Sí. Bueno, la Torre de Set en un primer moment els nois de la Torre i per què no el 4 a 8? Però crec que ens toca més la Torre de Set. Jo el 4 a 8 no vull per res, Pilar de 6. Pilar. 4 a 8 no vull per res. Mireu allà a la base de dades de la colla jove, aquella de la coordinadora. Sí. Poseu, eh? Any d'inici, 1900, el que us deixi. Castell, Pilar de 6, colles, totes. Tu te fa un informe, aquella màquina, i te surt la colla més intens de Pilar de 6, som naltros. Amb 29. 29 intents de Pilar de 6. És a dir, amb més intents de Pilar de 6, ja sense que aconseguir... Segon, era tradicional, no sé si els nens també, cada festa major fer un intent de Pilar de 6. Sí. Tu potser feies el 3 de 6 amb l'agull i el 3 de 6. Intent de Pilar de 6. Aquí era més comú el 4 de 8. Intent. Hi havia molts anys que intent desmuntat. Aquí era més intent desmuntat, jo crec, durant molts anys. Per dir que l'has portat a plaça. Bueno, provar-lo i al final no acaba d'anar. Però sí, sí. Durant molts anys va ser així. Sí. Pilar de 6. De fet, jo no he vist mai els nens de la Torre fer ni la Torre de Sant Jaume de 6. Els van fer abans del 86. Abans que nasquessin. Sí, sí, imagina't. De fet, l'única colla que he fet la Torre de 7 el primer any. Els nois es queden al 76, el primer any fan la Torre de 7. Ara, preparam una mica el programa i mira't com història dels nois. Els primers anys és espectacular. O sigui, amb dos anys, quan porteu dos anys, és allò... Costa de creure. I que no s'hagin, diuen que mon pare era secretari, perquè poca gent en aquella època podia escriure. Però hi havia gent que havia fet els altres llocs, no? No, hi havia Jaume Canyelles,
que havia estat als Castells d'Altafulla, i apareix uns anys després l'Àngel Oriol, que també havia estat aquí al Vendrell, crec que havia estat d'un d'aquests 4 o 8 dels anys 60, anava a dosos o de quins, però no els primers anys, no? De fet, crec que només puja en el tronc de la Torre de Set, només puja el Jaume Canyelles i havia fet Castells d'Altafulla. Bueno, aquí també, quan ens expliquen com la freqüència en què s'ajaven, jo ja ens refriem. Com ho entens? Com collons podíem fer un 3 a 8? És que aquí és agent. Sí. Bueno, Maradona no es cuidava molt i jugava molt bé futbol, no? Vull dir que al final hi ha coses que és talent, no? També els perfils físics eren com molt diferents, no? Jo crec que segurament era com més anar, per dir alguna cosa, bèstia, no? De dir, foto quilos aquí, el més gros que tingui, ja aguantem tant que ho puguem, i ara és més tècnic. Bueno, doncs anem ara al concurs, en què competireu amb l'altre. Sí. Però què va? A Gerard-se molta... Hi ha diferents proves, vale? A Gerard-se moltes camisa, coses. Aquestes coses. No. A Gerard-se moltes coses, realment. Bueno, però espera't. Primer de tot, tenim la secció del concurs que es diu Endevina el castell i la diada. Hòstia, això som dolentíssim, jo. Bueno. Aquí també hauríeu d'endevinar la colla, no? Sí. Però ens direu alguna cosa, no? El que faré jo és posar-vos un àudio que la gent que està a casa, el Toni també us el posarà perquè l'escolteu. Vosaltres escoltareu directament del narrador. I llavors us el posaré, no pots mirar, perquè a més comences tu. Era broma. Hòstia, no l'encertis. Si falla, tindràs rebot tu. Ara sí que pensa i tu també. I qui parla? Qui narra? Ja, això també ho veig. No tinc tantes... Llavors és molt fàcil perquè faig molt poc. Santa Teresa, 2000... Què? Ara. Ho tens preparat, Toni? L'1? És l'1, sí. Vinga, l'1. Vinga. Tu els hi poses amb ells i jo li poso amb el Gerard. Comença el lloc que la Torre. Ahir no és de la Torre? No, ha dit la Torre, jo crec. I això ha de ser, hi ha com una música de fondo, això ho han utilitzat ells per un vídeo, segurament, ho han tret d'allà. Per tant, nens del Vendrell, Torre. Nens del Vendrell, Torre. Això ha de ser Santa Teresa, com dèiem, tu havies vingut aquí, per Sant Zacaries no porten, no? Vale. Ara ja no porten mai. Santa Teresa, 2000... No tinc ni idea. 15, Torre de Vuitenfolre. Incorrecte, passem al... Ho pots tornar a escoltar? No cal. Posa-li. Escolta el Matís, que crec que esteu fent el Matís. Penseu que sóc sòria. Ja comença a jugar una mica a la Torre. Això és molt difícil, eh? El tenen pressió, ja el tenen... Jo venia o per fira o per festa major. Ah, coi, clar! Jo crec que és festa major, Santana, no? Del 2016. I el castell? Torre de Vuitenfolre. Torre de Set, no pot ser. No. Així que... Magnífica la Torre, el 5! Ah, 5 de 8! 5 de 8 de 2015. Ho he encertat quasi tot, menys el castell. 2015 ho he dit. 2015, no m'ho he dit. 5 de 8 per festa major, 5 de 8 sols, quin mèrit, eh? Sí, sí. És la primera història, aquest. Ojo, eh? Jo no vull dir res, però des que no vaig a Televisió del Vendrell, no feu... Així estem, eh? De que m'ha... L'entrenador del Benfica, saps? Què teniu ara, el pròxim? L'entrenador que hi ha del Benfica, que el van fer fora i no van guanyar res més. Saps què podem muntar? Una diada? Munteu per Twitch, el Gerard i jo som els que us fem la diada. Sí. A partir d'aquí... Això està fet, eh? Sí, en sèrio. L'únic que ens cal és que després, si feu festa o alguna cosa... Ah, sí, ens quedem. Això ho teníem assegurat. Però per una llauna d'aquestes... Festa major és 26 de llauna. Festa major no, eh? Que ho anirem fent rotatiu. Però per fira. Festa major estic de viatge. Ja ho mirarem, perquè l'última ens la van narrar l'Ari Caballero, saps? Sí. I si no venim. I Laura. No, i si no venim. Que vinguin, també. No, i si no fem de càmeres, que no ens cal. No, però que podem fer... Nosaltres havíem anat a Sants a fer això. Sí. Amb la bona gent dels Borinots. Ah, si ho sabem, doncs veniu. Sembla que vulgueu. Nosaltres ens enredeu. Veneu el que vulguem. Ah, això rai. Vale. Molt bé, de moment 0 punts. 0 punts per part dels dos. Empat a 0, molt bé. Sembla el nàstic, això ja. Vale, doncs ara la següent... Si dius un moment per la història, ets tu, vale? Calla. Em toca a mi, no? Sí. Espera. Només han fet una vegada aquesta temporada, l'han descarregat en una ocasió, veurem com traspassa l'enxoneta d'una banda a l'altra entre els fins de celebració. Això és un dels castells? No és a la Torre?
Ha dit traspassa l'enxaneta, 3 de 7 per només sota... Només ha fet una vegada aquesta temporada, no? L'han descarregat en una ocasió. Veurem com traspassa l'enxaneta d'una banda a l'altra, mentre sentim els crits de celebració del 2 de 7. 5 de 7, nois a la torre, concurs de Castells del 2018. Rebot, no? Rebot. El mateix que ha dit ell, però 7 de 7. Correcte. Com ho sabia? Ja. Perquè si traspassa l'enxaneta no és el 5, és el 7. Ja, ja, sí. Ja sí, sí. A veure. Vinga, siguiente. Vale, pues tens mig punt perquè has encertat Colla i Diada. I ja tens un punt perquè has encertat tot. Això ho acaba de... No, no, això sempre ho fèiem. Jo encertava... A veure, jo encertat any abans. Soc jo que soc dels nens. Vale, vale. Ja, és veritat, sí. Com a mínim... S'ha notat el favoritisme aquí. Molt bé, doncs. També, déu-n'hi-do, per això. Dels nens? Sí. Molt. Ell és d'aquí l'estimi una mica, saps? És molt venut. No és veritat, això. No és veritat, no. Bueno, va, què? Ara hem agafat parts d'algunes retransmissions, algunes cròniques que heu fet vosaltres, algunes tertúlies, i el que farem és endevinar com continuen les vostres frases. Això m'agrada molt. Són tertúlies molt antigues, molta reliquia que hem trobat. Sí? Però coses escrites per altres. Coses... No, no, vosaltres en una tertúlia parlant. D'acord, llavors, per fer-ho més fàcil i que no sigui tan abstracte, us donarem quatre opcions de com continua la vostra frase. Això està molt bé. D'acord? Llavors, us posarem... Què ho fem, creuat o cadascú el seu? Creuat amb rebot? Home, o com vulguis. No sé com m'havíem quedat, no me'n recordo. Doncs no ho sé, li puc fer amb ell el del Gerard i que ell faci el del Guillem. A veure... Història. Però on he anat a una tertúlia? No tinc memòria. Home, doncs... Una tertúlia aquí que hi havia gent totxa, no? Qui estava? Sí, gent totxa. Amb el Crespo... Cap de colla. Gent que en sap. Clar, ho he dit... Sí. Clar, gent totxa. I estava jo? Clar, a Tarragona. Oh, pot ser. Crespo... Ah, el Somri. A favor de Crespo. Tan 12, tan 12, ja me'n recordo. Ens vam convidar a dinar. Sí, no és dinar. Bueno. D'acord, doncs... Lo que anda bé. El Gerard comença dient això. Vale? Aquest és el vídeo 3. Això ha de respondre el Gerard o jo? Tu. Vale. Vídeo 3. Vale? Crec que el concurs i tot allò que representa ha de ser capaç de... Què representa, de què ha de ser capaç? Anem a mirar. Crec que el concurs i tot allò que representa ha de ser capaç... D'organitzar-se perquè totes les colles portin màxims a l'etap. Bé. D'omplir-nos les colles de camises de gent nova que vulgui viure l'experiència del concurs i els enganxi. C. D'organitzar-se amb més antelació i potser aconseguirem que les seves normes acabin quallant. D. De fer que els castells acabin sent un referent esportiu arreu del món. Abans que contestis, qualsevol opció és un bòdio de frase. No. Jo no puc anar, ja li dic això. La fe. Jo també ho penso. Comprovem, posem el 4. El 4? Sí. Crec que el concurs i tot allò que representa ha de ser capaç d'organitzar-se potser una miqueta amb més d'antelació i potser la presa de decisions serà més reflexiva, també com deia el vídeo, obrir-la més enllà de la comissió assessora i potser aconseguirem justament això, que aquelles normes que dicti el concurs acabin... L'he reduït perquè si posava la frase llarga, la sense deu ser llarga. Guaita, surto aquí. Guaita, veus? Sí. Quin any és això? Això no és el sol. Just la prèvia de... Amb l'Àlex Alonso. Sí, ens van fer entrar dintre. Sí, no me'n recordava, eh? Molt bé. Bona feina de recerca aquí, eh? Encertat. Gràcies. Ui, ara ve al revés. Ara ve al revés. Bé, això ho fem cada dues setmanes, saps? Una fem recerca i l'altra fem tot. Bueno, és una feinada. Vale. I ara, Albert, aquest... Jo, per mi, crec que és la millor temporada de la història dels castells perquè fa així. Sí? Perdona? Vale. Sí, que només s'ha descarregat... És la millor temporada de la història dels castells perquè fa xifres. Sí que només s'ha descarregat un castell de 10, sí que ni el 2 de 8 sense folre ni el 4 de 9 sense folre no s'han descarregat enguany, cosa que altres vegades sí, però és que les xifres són espectaculars. Ara mirava xifres i si agafem dels castells de 9 bàsics, el 4 de 9 en folre cap amunt... Et llegeixo una altra vegada el que ha dit, si vols. Sí. Per mi és la millor temporada de castells, jo, perquè fa xifres. Jo, per mi, crec que és la millor temporada de l'història dels castells. Sí que només s'ha descarregat un castell de 10, sí que ni el 2 de 8 sense folre, ni el 4 de 9 sense folre s'han descarregat enguany, cosa que altres en sí, però les xifres són espectaculars. Uh-huh. Ara mirem les xifres i si agafem els castells de 9 bàsics, del 4 de 9 en amunt, sí? A, el percentatge de castells descarregats és més alt que en gamma de 8, B. Aquest any hem vist descarregar-se 271 castells des del 4 de 9 en forra no fins al 3 de 10 en forra. I manilles? Aquest no. C. Aquest any s'han fet més folres i manilles que mai? Podria ser, perquè
És un bon eslògan, sí. Bé, aquest any el percentatge de castells de gamma extra arriba al 23% del total dels castells fets a plaça. No, estic entre l'A i la C, eh? És que en Gerard era qui feia tota la part de mirar estells. Sí, no? Sí, 271, no. Jo diria que és la C, però llegis-me la altre cop. La A és el percentatge de castells descarregats és més alt que en la gamma de 8. No m'hi veig jo aquí, eh? A mi em sona això. Tu creus que saps qui és? Tant per sí, no, no tinc ni idea, però... Hi ha comodins o algo? Sí, d'aquí vols trucar. No. Ma mare et diu jo que no saps. Vaig a trucar a ma mare. No, no. És ell qui ho va dir, tampoc no està gaire segur, per tant. Aute. Hòstia. 3, 2... Va, diré-la. Comprovem. Vale? Jo, per mi, crec que és la millor temporada de... la història dels castells perquè fa xifres. Només s'ha descarregat un castell de 10, sí que ni el 2 de 8 sense folre, ni el 4 de 9 sense folre no s'han descarregat enguany, cosa que altres van així, però és que les xifres són espectaculars. Ara mirava xifres i si agafem dels castells de 9 bàsics, del 4 de 9 en folre cap al món, aquest any hem vist descarregats de 271 castells del 4 de 9 en folre fins al 3 de 10 en folre. És una barbaritat, vull dir. El 2014! Què feies tu el 2014? El 2014 no tenia ni 30. Eres vicepresident dels nois. Imagina't. El més gràcies de tot, que ja no m'ho he posat perquè continues parlant una estona més, dius, crec que el concurs i tot allò que... No, perdó. Estem parlant que hem vist 270 castells de nou aquesta temporada i que han estat 12 colles les que han fet un castell de nou enguany. Totes les colles que van al concurs de castells, menys els nens del Vendrell, han descarregat un castell de nou. Nosaltres no, era. Però bueno, va anar-hi. M'ha semblat curiós el fet que ho diguessis i dic, bueno, no sabies... Tenia els nens ja... Amb... Un dia vas mirar dades. Bastants dies. No, no, però molt bé, m'ha sorprès, de veritat, eh? Vale, doncs fes tu la pregunta de dades. Vale. Uah. Ok. Aquesta és la trivial, la pregunta trivial, la clàssica. Això ho sap, tota la vida. No, dades no, si fossin colorets de camisa. Com anem de recompte de punts? Doncs aquí està encertat. Ell ha fallat, l'ha encertat ell. Jo he encertat la meva i el rebot, quasi. I al mig punt d'abans, un punt i mig a un punt. Sí. Sí. Aquí. Bueno, encara us queden dues proves encara. Venga. Tot pot passar. Dues proves més? Sí, o sigui, sí. Què hi ha ara? Ara hi ha un cinc cama pel barret. Ara escrivia. Ara heu d'anar a la plaça de la vila i buscar el mocador amagat. I tornar. No, però ja veurem. No em no fas un pilar o alguna cosa, eh? No. Que no. Podeu negar-vos. Ara anem a aquesta, que aquesta és senzilleta. Vale. Anem primer. Amb qui començo? Comença amb mi. Potser amb ell. Sí. Sí, no? Gràcies. Vale. Molt amable. Ok, doncs comencem per la primera pregunta de dades. Quants 3-us de 7 han descarregat els nois a la torre en tota la seva història? Hi ha 4 opcions. Ah. 342, 210, tenc dubtant. 178 o 136? 178. Què collons? Més. I la resposta és... incorrecte. Oh. Hi ha rebot? Rebot. La A. 342? Sí. La resposta és incorrecta. Oh. 210. Ah. Molt bé. 210, 3-1 a 7 en tota la història dels nois, quan ho vam mirar l'altre dia a la web aquesta. No n'han fet més. Divendres potser 211. Una setmana va passar. Ho direm a plaça, queda bé. Digueu. És el 211. Vale, doncs anem a l'altra pregunta. Vinga. Aquesta... Va, sí. L'any 77 els nois són la quarta colla de la història moderna encarregat per a de 6, però Sant Jaume, que ho hem parlat abans. Sí. Aquesta fita es va repetir un cop més. Sí. Quan va ser? Llavors, tenim 4 opcions. Aquesta li preguntàvem al Gerard primer. Sí. 26 d'agost del 78. Espera't, ho farem riure. 26 d'agost del 78, sí. 11 de setembre del 81, 14 de novembre del 82 o 3 d'octubre del 86. Gairebé segur que és la C, eh? Va, la C, és igual. Jo diria la C. Correcte. Molt bé! L'altre va ser el 13 de novembre. 14 de novembre. 14 de novembre, sí! No, no! Ho feu com a aniversari del primer. La diada dels nois. Perquè el Cesc Aguilera era així, diguéssim. Sí, el meu avi a la pinya aixecant el cap. Vale, llavors una pregunta que us hem fet abans, us feia ara així, volíem fer el test. Un castell històric que vosaltres us hagués agradat a narrar o fer-ne una crònica? De qualsevol colla, eh?
aquell del 34 a Torredembarra. El 33. Bueno, 33. El 3 de 8. Jo crec que m'hagués agradat molt... De la Colla Nova. Poder narrar jo el 2 de 7 de Descarregat dels Nois o el Pilar de 6. M'hagués agradat moltíssim aquests dos castells. O el concurs del 70. Va, tirem cap a casa, el concurs del 70. Vale, doncs esperàvem potser que deixeu castell on tinguéssim imatges, però... Ah, però ho fareu sense imatges. No, això... Llavors, tu, hi ha dues opcions. Portes com pes, com sempre. Podem fer narració o, si voleu, podeu fer titular una mica cada crònica breu. No, narrem. Però narrem una amb imatges. O sigui, però ho voleu fer junts? Sí. La idea era que ho féssim... Ah, ho fem separat. No, per separat, no. No, mai hem enfonsat. Tu fas molt bé. No, de veritat, no. Jo no, ja saps que narrava el concurs de castells? 5 de 8 de Castellers de Sants, el bosset anava al lavabo i jo em trobava allà sol i... Va. Sí, realment el bosset ja era. Sí. Però que jo sóc el gran. Sempre m'ho han dit a casa. Com que jo sóc el gran... No, mai no el trobarem. No, posa... Enxufa el primer que trobis. Enxufa aquí. Però el fot del 3 de 6 dels despatxats de l'estany. Posa'm el 3 de 6 dels despatxats de l'estany. No. Aquesta gent actua a l'estany, el juliol. Fico 3 de 6 castells i tria. Vinga. No, mira, jo... Bueno, és que ens veurà de gent per internet. Sí, no, que això queda gravat. Castellers de Cerdanyola, Badia del Vallès. Castellers de Cerdanyola, Castellers de Sabrià. Sabrià? Castellers de Sant Sabrià, no, és una diada. Vale, doncs anem a aquest dels Castellers de Cerdanyola, Badia del Vallès. Vinga. Folis. Li diem al Toni Galbusqui, també. Toni. Però li posem passió. Li posem molta passió. Sí. Molta passió. La idea és aquesta. Jo et dono peu, vale? Bueno, escolteu la transmissió i imagineu-vos el castell. Sí? Pues ja està, pues ja està. Escoltem la trànsit i ja està. Que ho vegin ells i ja està. Vale, pues fico fort i... Vale. No, i al contrari. Però l'has buscat? No. Clar, només amb la gent del públic només s'escoltarà amb ells. I ells que vegin el castell... I a les gralles no conviden, eh? Tenia... Sonen gralles, ara és el moment important, és el moment del dia. Els castellers de Cerdanyola, Badia del Vallès, amb el 3 de 6, comença a col·locar-se ja Gerard al fill de dosos. Som a Badia del Vallès, una localitat importantíssima del Vallès Occidental, l'antiga ciutat Badia, que veu castells per primer cop. És un dia històric per la ciutat, Guillem. Dosos col·locats, acotxador que va arribant, acotxador que a poc a poc va enfilant, ja es troba en el pis del pom de dalt, enxaneta que espera l'ordre del cap de colla. Castell ràpid perquè sí, Guillem, els castellers de Cerdanyola han carregat en 5 ocasions, el 3 d'aquesta temporada, han descarregat en 15, recordem l'última, a Ripollet. Entra l'acotxador que està a punt de col·locar-se en Xaneta, arribant al pom de dalt, el 3 de 6, que fa bona pinta, el 3 de 6, que està molt maco. Ràpid perquè sí, l'Enxaneta, ràpid perquè sí, és història dels castells, Guillem. Sabem que se l'estan jugant i l'Enxaneta, que sap que li costa, posa el peu a la faixa, ara sí, a punt d'arribar al pom de dalt, a punt d'arribar a dosos, a punt de cantar els tres passos, les gralles que ho saben, a punt de sonar el toc d'aleta, primera passa, segona passa, a punt, el 3 de 6, a punt de carregar-se, sí! 3 de 6, carregat, Gerard! Badia del Vallès vibra! Badia del Vallès salta! Badia del Vallès ho celebra! Badia del Vallès és passió! Badia del Vallès nerviós en aquests instants! Atenció, que l'enxaneta li costa sortir una mica, saben que és difícil, dosos treballant al límit, acotxadora que sortirà, enxaneta a punt de tocar la pinya, acotxadora que serà fora, els castellers de Cerdanyola el veuen, els castellers de Cerdanyola el toquen, el 3 de 6 pot ser descarregat, avui serà un gran dia a Badia del Vallès, el poble de Sergio Busquets, gran casteller, a punt de descarregar el 36. És la història davant dels nostres nassos, l'estem explicant en directe a Ràdio El Vendrell, Badia del Vallès ho celebra, Badia del Vallès, que viu una jornada històrica, els castellers de Cerdanyola que viuen una jornada que recordaran sempre. 3 de 6 descarregat a Badia del Vallès, som-hi! Vinga, un altre. M'agradaria que la gent pogués veure el contrast de la intensitat. Que busqui. Això és. A l'YouTube ho intentem. Espanyola, Badia del Vallès, 3 de 6. A l'YouTube ficarem el vídeo, vale. A l'YouTube ficarem el vídeo perquè ho pengem després. Penseu que hi havia fins ara 28 visualitzacions del vídeo i sota el 29. Busquem un 7 de 6 amb l'agulla, potser un castell així. Que ens marquis. 7 de 6 amb l'agulla? Existeix això. Bueno, posa. Jo crec que s'ha fet. Però ara farem al revés. Fem-ho al revés. Ara, clar, no es pot votar. Farem al revés. No. Pots imitar que les portes i fas la broma. No. Sí, mama, que ho facis millor que jo. Sí, jo ara te'l passaré. Ah, per passar-lo ja. Vale. Molt bé. Ho és igual, perquè aquí la cosa és... Ho han fet bé o no? Sí, ho han fet molt bé. Ara també t'he de dir una cosa, també, que això em treu...
em treu molt de sentiment de cap a quan t'he vist narrar els castells dels nens. Clar, sí. Ho has estat fingint tota l'estona. És un gran professional, saps? O al revés, no. Només ho sé fer d'una manera, saps? Perquè ara han fet la broma, però... Clar. No, i Castells de Cerdanyola, ho he de dir, aquí, grans anfitrions, eh? Jo he anat a actuar amb els nois de la Torre... Intent de 3 de 7 per sota. Sí, senyor. Ahir va començar la història del 3 per sota, el moderna dels nois. Vam anar allà... A Cerdanyola, sí. Fer... Va quedar molt a poquet de carregar-se, ens vam tornar a menjar al concurs de Castells, i l'any següent ja vam descarregar. A Cerdanyola del Vallès. Què va ser? Caiguda abans de tancar? Jo crec que dels caiguda a l'última aixecada. Dels d'aquell any? Ja estava molt a prop. Millor que el del concurs. Sí. Crec que va arribar una mica més lluny, o va mostrar més garanties. El divertit és aquell, crec que ja era obato per festa major, que l'enxaneta va passar abans d'hora i vam haver de tornar a fer-lo. Sí. Va passar abans de l'última aixecada. I sort que vam tornar bé, perquè si no... Som un pare amb la camisa fent així, dient ja no farem mai més. Jo va ser dia de vibrar molt fort a plaça, eh? Sí. Jo pensava... I ja ho va sortir tot, sí, no més. Dos vegades. Sí. Va sortir tot, va ser uau. Sí. En aquell moment jo pensava que érem el... Sí, l'Atlético de Madrid. El 17, no? El Pupas. El 17 o el 18? Em soc molt dolent per això. Però... Jo diria que el 18. Pot ser. Diria. Per ser que un curs el vam tornar a fer. Sí. Digues? Sí, té tota la raó del món. Això sí, des de dalt, és un lloc que no existia, a part de Cerdanyola. Però ho acabem de confirmar. És el poble amb més densitat de població de Catalunya, segur. Poble on va néixer Sergio Busquets. Això és cert, eh? Sergio Busquets. I no sé si Moisés Hurtado, també, d'exil espanyol. Ostres. Però és una pija, ja, perquè jo penso que... No, és extremadament pobre. Llavors, ser un pija futbolista, com acaba? Això és que no m'entès mai. Però Sergio Busquets ja era una cosa que ton pare cotrejava. Sí, a vegades els diners no et fan. Ja, que de conservar la pasta, no? Bueno, o fins i tot tenir diners, saps? I viure en un pisazo, però allí a Badia del Vallès, saps? No ho sé. O potser no, potser quan hi va néixer, el pare tenia 20 anys i encara estava... Ja, que poder... Investigarem. No imaginem ja... Investigarem. Quan ens porteu l'any que ve, ho explicarem. Jo considero, pràcticament, que sigui un empat, això, no? Sí, vull dir, l'últim... crec que sí, va estar... Ah, hi havia punts, aquí, també? Sí, clar, perquè volíem que ho féssiu per separat, i llavors que el xat us puntués a un i a l'altre, o sigui que puntués un i l'altre. Som un equip. Som un equip, per tant... Ho han fet molt bé, eh? El problema de ser un equip i ho han fet molt bé és que la distància que tenia el Guillem es manté. No, estic molt content. Cap problema, per tant. Cap problema. Juga a casa. Quan tornem l'any que ve... No, d'aquí dues setmanes. D'aquí dues setmanes no, però si algun dia ens falta gent, ja us ho diré. Ens truqueu. Altres ja heu vist que... Sí. Ho heu passat bé, no? Molt bé, ho heu passat molt bé, la veritat és que molt bé. Tampoc sabíem on anava, però ens hem passat molt bé. A casa vostra. I ho treballeu, ho portem molt treballat, feu molta feina, està molt bé. Molt bé, molt bé. Bueno, anem fent, tercer dia, anem provant. Són més amunt. Bueno, doncs què volíem fer al final? Volíem que ens diguéssiu... Ah, no, una predicció. Sí, una predicció de com creieu que acabarà aquest any... La predicció és Ramon Casteller, random, sí. El que vulgueu. Pot ser que aquesta colla farà un castell nou. Aquests cauran aquest dia, aquests no sé què. Sí. Que vulgueu. Aquests es inflaran, jo què sé. Els castellers de Sant Pere i Sant Pau guanyaran la jornada de dissabte, de concurs de castells. Bona predicció. La sol encertar bastant amb aquestes coses. Però no he pensat, per tant, no... Bueno, però bueno. Ja si parlarem. No guanyem altres, no em sembla bé. No és una bajanada, veient... Jo és que jo soc molt dolent amb això, i a més jo la fallo sempre. Per tant, si la fallo sempre, diré que els nens del Vendrell tindran una mala temporada. La pitjor predicció. No, ho hem entès, t'he entès de... Enteneu l'argument, no? Jo agafaré el tros i l'editaré i diré una predicció. No, passarem pel Vendrell. No, però de veritat, jo espero que us vagi molt bé, eh? I tant, home. Sí. I estic segur que us anirà molt bé, però no ho diré perquè jo soc més gafe que... Si ho vull dir. No, hi vindrem. A la fira vindrem. I tant. Jo sempre havia vingut amb uns pares a la fira. A mirar matemàtica. Us heu quedat després de festa? Jo saps què passa? Que els darrers anys... Perquè fot mandra. Canvien l'hora i ja diumenge a la tarda... Jo els meus amics són de la jove, molts amics nostres reunins on dic ara, i van tots a dinar a la Fonda de l'Arboç. I algun any he acabat a la Fonda, perquè la Fonda de l'Arboç hauria de ser patrimoni de tots. Però no, però bueno, parlem-ne. Aquí ara ja ha passat, però el dia que hi ha Buenos Galanes sempre és aniversari. Aniversari, just ha passat. Perquè fem el concurs de caixes aquí, venen les colles... Convidem a les colles que han actuat. Aquest any, a més, va caure que dilluns era festiu. Saps què heu de fer? Fer un 24 hores seguides de Twitch.
un dia. O 12 hores. Nosaltres vam fer... I nosaltres venim un dia. I venim fer... un rato. Anem passant, una extensió de nou? Sí. Nosaltres vam fer-ho... Vam fer 12 hores. Vam fer una marató de quantes? 12 o... Va ser 12 programes de Castells. El Toni diu que sí, el tècnic el teniu. I aneu portant a gent. Clar, cada mitja hora t'agafes un guió. 24 hores. Cada mitja hora gent. I on? Sembla que no. I aneu portant gent. Un especial Festa Major, un especial... Ah, bueno, mira. L'hora aquella de les 3 o 4 del matí, l'agafem amb nosaltres. Festa Major tinc complicat que m'acaso 23. Però si ho feu un altre cop, per fi o alguna cosa... Mira, que s'està més fresquet. Ah. Sí, segur. El Pere està dient, vaja baixanada. No, em sembla bé, em sembla. Va, home, heu de fer coses aquí. Que agafem de 3 a 4, nosaltres. Sí, nosaltres normalment agafem les hores de la matinada, que ningú ve. Hores golfes. Moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Fins la propera. I ens veiem a plaça. I tant. Al Vendrell i a tornar. Toni, ja, i preguem. Ara estàs menjant. Ah, estàs menjant, va. De base ja... Doncs res, moltes gràcies a tothom que hagi passat pel xat, que hagi estat comentant. Això es quedarà penjat a YouTube per l'eternitat, ja us ho passarem, ah, també. Ah, perfecte, molt bé. I res, Toni, vine aquí i ens acomiadem. Ara guardar sí. La gravació. No sé com era, si el Toni no la caga... Si el Toni no la caga, tindrem programa a YouTube. Ha anat molt bé, ha anat molt bé. Bueno, us saludo i ara us deixo amb els meus amics. El... Portobello. Això. Que ens acomiaden amb aquesta. Portobello? Sí. Altafulla. Són d'Altafulla, eh? Són d'Altafulla? Sí. Ui. També vam triar-ho per nosaltres. Sí, gràcies. Molt agraïts. Ai. Sí. Bona nit, moltes gràcies a tothom. Fins d'aquí. Adéu, adéu. Adéu quan no se'n senti, Toni. Que fluja. Extra ho hem fet petar, convertint tradició en la més gran obra d'art.